Em dic Josep Perelló i sóc el responsable de l'àmbit de ciència d'Art Santa Mònica en representació i en conveni amb la Universitat de Barcelona i sóc físic. La sinergia per mi és, o me l'imaginaria, com una mena de líquid en convecció, o sigui, en plena emergència i amb alta temperatura, on d'alguna forma el moviment d'una partícula, quan toca amb l'altra, doncs, es retroalimenten i es van intercanviant energia. I això els obre a una porta a l'inesperat o a un altre patró que allà no estava establert de bones a primeres. Un projecte que voldria destacar en aquest sentit és el mateix Encontre, que aquest any precisament m'agradaria pensar-lo i que es vegués com un experiment per ell mateix, ja sigui pels tallers que pensem pel matí o ja sigui amb els encontres forçats, d'una manera més o menys violenta, diversos models i diverses maneres d'intentar establir sinergies i col·laboracions. Aquí, precisament, doncs, hi ha diversos exemples d'un matís molt diferent en què, d'alguna manera, van a buscar aquesta col·laboració. Crec que el primer problema fonamental és, jo destacaria, ja des del punt de vista institucional, les maneres com tenim establerts les regles dels models d'exposició, les regles en els models culturals i fins i tot les regles en els models de treball científic. És en aquest sentit que hem de trencar una mica les dinàmiques i intentar facilitar aquestes possibilitats i aquestes connexions. Jo el que somio amb la part de sinergia, i fent servir també aquesta paraula de somiar, és de pensar que qualsevol projecte cultural en aquest sentit, en relació amb l'art i ciència perquè és el que em pertoca, pogués tornar de manera natural a la ciència i entendre's aquests trajectes o aquests camins com una investigació científica que la mateixa acadèmia provinent de la ciència el pogués entendre com a propi. O sigui, que això pogués ser per ella mateixa una recerca científica.